Som a darrere del Castell de Rubí i hem vingut a fer una roda de premsa per explicar una moció que presentem aquest mes, que és per mirar de posar una mica d'ordre a aquesta problemàtica de les barraques il·legals o alegals que s'estan extenent cada vegada més a tota aquesta zona rural de Can Xercavins i sobretot paral·lela a la via del tren de ferrocarrils de la Generalitat. És una problemàtica que cada vegada és més greu i el que volem és que des d'una vessant de la disciplina urbanística això es pugui resoldre, obrint els expedients que corresponguin als propietaris d'aquests terrenys i d'altra banda des d'una vessant de serveis socials, de la mediació, perquè tenim constància que fins i tot hi ha gent que hi viu en aquestes barraques, en això que són xaboles o faveles, per dir-ho d'alguna manera col·loquial, i que ens preocupa molt que es vagi extenent, perquè com més trigui l'Ajuntament en actuar i en resoldre aquesta qüestió, més difícil serà perquè s'anirà extenent i cada vegada serà més difícil de resoldre-ho.